setmana dedicada als museus, i és que aquest dissabte, 18 de maig, es celebra el seu Dia Internacional, una tradició amb més de 40 anys d'història que serveix per posar en valor la gent que els fa possible i per apropar-los a la societat. Avui en parlarem al Mac Express. Aquesta setmana dediquem bona part del programa a parlar de museus, i és que aquest dissabte, 18 de maig, es celebra el seu Dia Internacional. Parlem amb Montse Mallol, directora del Museu de la Garrotxa, per parlar de les activitats que es duran a terme i reflexionar al voltant dels museus. Anirem fins a l'Escola de Música d'Olot, amb els alumnes de l'Escola Malagrida, que estan assajant l'audició que han estat preparant durant tot el curs. I a la secció La Butaca, en Jep Costa ens portarà Cinema del Bo. Comencem! El 18 de maig és el Dia Internacional dels Museus i com cada any a la Garrotxa i a la ciutat d'Olot ho celebrem d'alguna manera o altra amb diverses activitats. I qui millor que parlar-nos de museus que en aquest cas la directora dels Museus d'Olot, la Montse Mallol. Bona tarda, Montse. Hola, bona tarda. La primera pregunta, què és el Dia Internacional dels Museus? El Dia Internacional dels Museus és la Festa dels Museus. És un dia a l'any a tots els museus del món obren les seves portes i organitzen tot tipus d'activitats cultural, artístiques, lúdiques, dirigides a la població i dirigides a tots els seus visitants, a totes les famílies. D'on ve? L'any 1977, el Consell Internacional de Museus, l'ICOM, va organitzar aquest Dia Internacional de Museus, que sempre se celebra el 18 de maig. Hi participen més de 90 països de tot el món, hi participen més de 20.000 museus de tot el món, i realment és una veritable festa. És els museus obren les portes, s'exposen, proposen i donen a conèixer el que fan com a institució cultural cabdal que facilita i que fomenta i ajuda el desenvolupament de la comunitat i de la societat. Quines activitats heu programat per aquí a Olot? Aquest any al Museus d'Olot tenim diverses activitats programades amb motiu del Dia Internacional de Museus i també el 18. El Dia Internacional de Museus és 18 i 19 al cap de setmana. I la Nit dels Museus, que se celebra a tota Europa, a tots els museus de tota Europa, és la nit del dissabte. Aleshores, començarem el dissabte 18 amb una visita guiada que farem al Museu dels Sants i que serà un vermut o un tastet d'art. Això vol dir que farem un tastet explicant aquelles curiositats i aquells aspectes més singulars i més interessants de la col·lecció que tenim al Museu dels Sants, que és un museu singular, diferent, és un museu que explica un taller i tota una producció artesanal, i acabarem amb un tastet de vins dolços amb algunes pastetes. És a dir, que per tant doncs fem una visita amenitzada, una mica com si fos una petita festa amb tastets d'art, que és el que hem dit. Després de la nit hem convocat a tothom qui vulgui participar, perquè necessitem, i aprofito per dir-ho, necessitem que vingui molta gent, a participar en la construcció d'una gran escena humana reproduint de la mà del fotògraf Jordi Puig, reproduint el quadre de la Càrrega. En Jordi Puig s'inspira en el quadre de la Càrrega de Vic del 1910 i el que farem és una recreació, en directe, amb tots els assistents, amb totes les persones que vulguin venir al pati de l'Hospici el dissabte a la nit a les 10, que seran figurants assistents d'aquesta reproducció, d'aquesta escena de la Càrrega, i tindrem la versió de la Càrrega d'Olot del 2019. I després l'endemà, un cop acabada la fotografia, doncs el que hi haurà serà una petita festa amb música, amb un DJ i amb una barra de bar, un suc amb copes. Llavors acabarem la festa a mitjanit o passada la mitjanit. I l'endemà farem una visita guiada i un recorregut per la història de la Torre Castanys, és a dir, al Museu dels Volcans explicarem
quina és la història, qui va viure a la Torre Castanys, quines utilitats i quines funcions va tenir la Torre Castanys al llarg de la seva història, fins a que va sent avui la seu del Museu dels Volcans i a més també les oficines del Parc Natural de la zona volcànica de la Garrotxa. Dic que al llarg de tot el cada setmana els museus estaran amb portes obertes, per tant l'entrada als museus serà gratuïta. Montse, en quin estat es troben els museus de la ciutat d'Olot? Són museus de tamany mitjà-petit, però que en aquests moments jo personalment estic satisfeta perquè hem pogut, o sigui, hem aconseguit en el Museu de la Garrotxa i en el Museu dels Sants remodelar els espais i les sales d'exposició permanent, modernitzar-les, adaptar-les als temps i a les demandes i als interessos actuals de la gent, dels nostres usuaris. Hem canviat el plantejament a nivell de discurs museològic, a nivell de plantejament també de recursos i de museogràfics, i realment estem rebent el feedback que ens arriba és positiu. A nivell de visitants, a nivell de comentaris dels nostres visitants, de comentaris de satisfacció, i sobretot també perquè jo crec que la funció dels museus és no només oferir el que hi ha a la seva col·lecció, sinó la col·lecció i tots els objectes que custodiem ens han de permetre i ens permeten generar molta activitat per explicar històries, per explicar relats, per fomentar, per fer viure emocions, per organitzar tallers, per organitzar tot tipus d'activitat, que és el que estem intentant d'anar fent en els tres museus. I jo crec que en aquest sentit podem estar contents perquè ara en aquests moments podem dir que quan des dels museus organitzem una activitat, fa molt temps, per exemple, que no punxem a nivell de visitants, és a dir, a nivell de participants, és a dir, sempre ens ve gent. Hem aconseguit fidelitzar un públic, cada vegada fem més activitats pensades per les famílies, pels més petits de la casa, estem adaptant, intentant mica en mica adaptar les nostres instal·lacions i les nostres programacions i els nostres continguts perquè sigui accessible i arribi al màxim de gent possible, sigui entenedor, sigui fàcil, sigui i que realment venir als museus doncs et generi una experiència, et faciliti adquirir coneixements, però d'una manera lúdica, d'una manera atractiva, et generi emocions, i això ho aconseguim amb el format d'una molt àmplia programació, anant des de concerts, espectacles de dansa dintre del museu, tallers d'arts teràpies en determinats col·lectius, visites guiades, xerrades, accions amb artistes, etc. Llavors, jo en aquest sentit diria que sempre podem millorar, hi ha molta feina encara per fer, moltíssima, hi ha molts problemes encara a solucionar, però si ho mirem en la mitjana, si ho mirem numèricament, en funció de la quantitat de visitants que rebem, i ho comparem amb altres museus de la mateixa tipologia que els nostres i amb municipis similars als nostres, doncs gaudim, jo crec, que d'una força bona salut. És a dir, l'any passat vam passar pels museus gairebé 75.000 visitants. És a dir, que per tant, realment, podem estar molt contents en aquest sentit. Cap on creus que s'han de dirigir els museus del futur? A veure, bona pregunta. Jo et diria que, per mi, la meva opinió personal és que els museus del futur, bàsicament, cap on hem d'anar, cap on ens hem de dirigir, és a treballar per fer dels nostres museus equipaments al màxim, institucions al màxim d'inclusives possibles. És a dir, no et diré ha de ser museus en què apliquem les noves tecnologies per modernitzar-los, això ja se sobreentén, és a dir, tot això ha d'estar al servei d'una missió. I quina és la missió, jo crec, i el canvi que han de fer? És un canvi que costarà, que es va fent mica en mica, però que costarà molt, perquè venim d'on venim i perquè tenim els edificis que tenim, però que cada vegada els museus han de ser espais oberts a la ciutadania,
espais que siguin plataformes obertes de diàleg i de cocreació i de col·laboració amb la comunitat, amb els nostres ciutadans i ciutadanes, amb activitats inclusives. És a dir, inclusives vull dir activitats que siguin pensades per a tothom, que tothom hi pugui accedir, ja sigui famílies, ja sigui gent gran, ja siguin ciutadans amb algun tipus de diversitat funcional, però que tot el que oferim ha de ser pensat amb aquesta visió de cohesió, d'inclusió, d'ajudar la inserció de col·lectius amb risc d'exclusió social, per exemple, amb algun tipus de dificultat, i que en aquest sentit els museus haurien de ser uns espais que facilitin a totes les persones, siguin com siguin, vinguin d'on vinguin, tinguin les capacitats que tinguin, és igual això, és a dir, han de ser museus, sobretot, pensats en aquest criteri de disseny universal. Si aconseguim això, i ja posarem per aconseguir-ho, i per fer-ho i per desenvolupar tots els nostres serveis, totes les nostres activitats, totes les nostres programacions, ja utilitzarem la tecnologia i tots els recursos moderns que tinguem a l'abast. És a dir, però que per mi, bàsicament, el museu és una institució feta amb i per les persones. I per tant, tothom ha de poder trobar-hi el seu lloc. Doncs moltes gràcies, Montse. A vosaltres. I ja ho sabeu, aquest dissabte, a partir de les 10 del vespre, aquí al Pati de l'Hospici, s'hi podrà veure aquesta gran representació d'aquesta gran fotografia de la càrrega del 2019. A l'Escola Malagrida són música, i això ho tenen molt clar des de fa 5 anys, quan aquest centre de primària Olotí va decidir apostar per la música com a eina d'educació, a través d'un projecte que porta per nom Som Música i que permet iniciar els alumnes de cicle mitjà a tocar diversos instruments. La idea no és fer músics, evidentment, qui vol ser músic s'ho ha de currar molt, tot i venir a l'escola de música i fer moltes hores de llenguatge i de grup i de classes d'instrument, potser no tots acabaran sent músics, malauradament. El projecte Som Música, aquesta no és la finalitat. La finalitat és donar la possibilitat a tot tipus d'alumnat poder conèixer el que és la pràctica d'un instrument i tocar conjuntament amb d'altres, i una mica és això, no? Però el Som Música no seria possible sense la col·laboració de l'Escola de Música d'Olot, que ofereix l'espai, el temps i els professionals, per tal d'ensenyar els alumnes a tocar, pràcticament es podria dir, instruments mai vistos per aquests nens i nenes. Els alumnes venen un dia a la setmana i fan classe d'instrument en grup. Actualment s'ensenyen 6 instruments diferents: el violí, la guitarra, la gralla, instruments de percussió, instruments que en diem orf, són la família de carrillons i xilòfons, i teclat. Aquests són els 6 instruments, doncs, que poden triar. I com és per l'Escola de Música ensenyar als alumnes poc avesats a la música a tocar un instrument? Hem de ser conscients que els nostres alumnes que venen a matricular-se directament a l'escola, doncs, venen diversos dies a la setmana, fan diverses assignatures, llenguatge musical, instrument, conjunt instrumental, i aquests alumnes només venen un dia a la setmana, 45 minuts. Per tant, l'aprenentatge no és tan intens, però estic sorprès agradablement del que arriben a aprendre vinguent tan poc temps, no? Aquest any són en total entremig i un centenar d'alumnes de tercer i quart de primària que participen al Som Música, un projecte consolidat i del qual l'Escola Malagrida n'extreu sensacions molt positives després d'un lustre duent-lo a terme. Bé, hi ha les dues cares, no? Nanos que potser són més moguts, que veus que, ostres, que també els hi va bé aquest punt de pausa, de disciplina, de tot això per l'aprenentatge de l'instrument. Després també t'emporta sorpreses, no? També és molt interessant que els tutors vinguin aquí a veure els tallers, perquè estan acostumats a veure'ls fent matemàtiques, fent català, que si llegir, que si dictats, més en un espai tancat, no? I el ser un espai diferent, encara que és al costat, no? Però fent una activitat totalment diferent, relacionada amb la música i amb un altre professorat, a vegades t'emporta sorpreses
de perfils de nanos doncs, que potser no els hi acabaves de conèixer i hem tingut la sort doncs, de veure doncs, que a algú se li donava molt bé el ritme, a un altre se li donava molt bé la melodia i bueno, llavors des de l'Escola de Música també intentem donar sortida a que els tallers aquests no quedin així un tastet i ja està, sinó que hem aconseguit que, per exemple, algun nano que tenia unes actituds i aptituds, que també hi ha d'haver la voluntat, doncs estan formant part ara dels ministrers de l'Escola de Música. O sigui, a partir d'haver fet els tallers amb gralla, s'ha passat a la tarota, perquè en Xevi li va veure unes habilitats. Bé, el projecte lliga molt amb la nostra forma de pensar, que és que la música ha d'arribar a tothom, com més ciutadans se'n puguin beneficiar doncs, de l'acció que fa l'Escola de Música, doncs a millor, i per tant és una manera òptima doncs, perquè tots aquests alumnes, que segurament si s'haguessin d'apuntar en els nostres plans formatius no ho farien, doncs puguin fer aquest tastet de música i al llarg de la primària doncs, aprendre a tocar un instrument. I el resultat el veurem el proper dimecres 22 de maig, a les 5 de la tarda, quan aquests petits músics oferiran les peces musicals que han estat preparant des del mes d'octubre a companys, familiars, amics i totes les persones que de ben segur ompliran el Teatre Principal d'Olot. I comencem l'agenda d'aquesta setmana d'enhorabona pels amants de la música electrònica, ja que l'associació Nibiru durà a terme un brunch electrònic aquest dissabte, a les 11 del matí, al Parc Nou. A Can Trinxeria, dissabte, presentació del llibre de poesia Colors Primaris, a partir de les 6 de la tarda. I el diumenge 19 de maig, a les 7 de la tarda, arriba el Cantània, amb gairebé mig miler d'alumnes de primària de tota la comarca cantant al Teatre Principal d'Olot. I per acabar, dues propostes a Castellfollit. La primera, una jornada cultural solidària organitzades pel grup de joves basàltics, els beneficis de la qual aniran destinats a Proactiva Open Arms, aquest diumenge 19 de maig. Màgia a càrrec del Maxanyes, xerrades i tres concerts a càrrec d'Agnès Algaró, Sara Oliver i Dilema. I l'altra proposta, l'exposició sobre la Mediterrània que es pot veure a l'Església Vella fins al 2 de juny, els dissabtes i diumenges. Bé, doncs, hem de fer un homenatge a en Gep aquesta setmana, que ens hi ve mig malalt, pobre. Bueno, una miqueta faltat de veu, la veritat, una miqueta de veu de Vito Corleone. Quin compromís, però, amb el Mac, no has faltat i una sola setmana. Bueno, de fet, és que la pel·lícula d'avui tu que s'ho valia molt. S'ho valia molt? Sí, s'ho val molt. És una de les millors pel·lícules, segurament, de la temporada. I realment és una pel·lícula que és magnífica i per diversos motius. La pel·lícula, primer de lloc, és Leto, una pel·lícula russa. Cinema rus. Sí, d'un director rus, Kirill Serebrenenko. Sí, perdoneu, d'això no és el director que realment explicarà una miqueta més endavant la seva situació. La pel·lícula va sobre una pel·lícula sobre grups musicals als anys 80, principi dels 80-81, al Leningrad soviètic, a l'època així és una miqueta d'una època soviètica amb una miqueta de repressió en el sentit de que es començava a tocar rock, però a més que les autoritats soviètiques el que, ja que no ho podien prohibir, ho intentaven controlar amb les lletres, amb que la gent no ballés a les sales, i són grups, realment la història es basa en un fet real, és un moviment en aquell moment, com nosaltres coneixem aquí a la movida, que no ens sona, doncs aquest, el que explica aquí és una miqueta el que passava aleshores, una miqueta del ressorgir del rock, que escoltaven David Bowie, Tokyo Hits, T-Rex, doncs tot aquest tipus d'històries. La pel·lícula és realment molt interessant per diversos aspectes. A nivell de la història és un triangle, més o menys. Es basa en les memòries d'una de les protagonistes. Unes memòries que no es tindran a explicar el que va passar, sinó que és una recreació que dona al director doncs, joc per fer una cosa doncs, realment fantàstica, però no dic meravellosa.
no sol, ho sento, però realment és una, es basa en, dos personatges, tres personatges reals, un artista en aquell moment és molt conegut, que en aquell moment que es deia Mike Naumenko, i que la seva parella, que era la Natasha, doncs coneix un artista nou, que és en Víctor Soy, que són els personatges reals. Aquí tenen una altra d'això. El personatge de Mike Naumenko el protagonitza un artista real, un rockstar de Rússia, realment. I doncs és una miqueta un triangle d'una vella, d'un músic consagrat, tot i que sigui una miqueta als marges de lo que és la societat soviètica, i arriba un artista jove, i a partir d'aquí doncs s'estableix una relació entre els tres. Una cosa s'ha de dir, que el director no intenta explicar més una història, sinó explicar, intenta mostrar atmosferes, textures, i per dir que no, que hi ha un moment que tu esperaries que hi hagués un conflicte entre els tres, i realment el conflicte no hi és. Realment és una pel·lícula que és absolutament sorprenent, algunes coses recorda a Linklater. És un director realment fantàstic, i una de les coses que sí que és interessant una miqueta així és el que és aquest tipus de censura, aquest tipus de control de el que és l'època de Brezhnev, l'època soviètica, doncs realment perquè la pel·lícula es va presentar a Cannes i el director no va poder anar-hi. Molt igual que Jafar Panahi, que està en arrest domiciliari, el director també està en arrest domiciliari, és pendent de judici. No sembla tant com una qüestió legal, com se l'acusa amb la malversació, sinó directament una persecució política contra els opositors. Realment ell es va manifestar contra Putin. La pel·lícula Leto, una miqueta, té una lectura així de que, bueno, que en el fons a l'època soviètica hi havia una repressió, però si ho vas pensant ara, tampoc és que les coses hagin canviat gaire. Una miqueta, hi ha una miqueta de lectura en aquest sentit, una miqueta implícit de lo que és, la pel·lícula. Ja la podem veure, no? El proper divendres 24 de maig, a 9:45 del vespre, com sempre, al Cines Olot, a la sessió del Cine Club Olot. Doncs moltes gràcies, Gep. Gràcies a vosaltres. Ja ho veieu, aquí estem bojos pel cinema, no tenim veu, en Gep, quasi, però ens ve cada setmana aquí fer les recomanacions. Leto, a partir de la setmana que ve. Us agrada la cultura i voleu guanyar una nit d'hotel per a dues persones al Sagró Hotel de la Costa Brava? Només heu de respondre a la pregunta: els alumnes de quina escola duen a terme el projecte Som Música? Repeteixo, els alumnes de quina escola duen a terme el projecte Som Música? Envieu les vostres respostes a mac@olot.tv o etiqueteu-lo al hashtag BACExpress. Sort! I avui acomiadem el programa amb música dels Pets, que actuaran avui i demà a les 9 del vespre al Teatre Principal, en el marc del projecte Invulnerables contra la pobresa infantil. Els Pets oferiran el bo i millor del seu últim treball discogràfic titulat Som. Amb ells us diem adeu fins a la setmana que ve, que vagi bé! Que no.